amb música i barrejats entre el públic. D'aquesta manera van arribar els Excèntricos, una companyia de circ internacional afincada a Valldoreix. A una nau de cultura plena a vessar, els tres components d'aquesta companyia van interpretar el millor del seu espectacle Rococó Bananes. On hi ha caigudes, bufetades, música i, en definitiva, el millor del blues. Un espectacle que agrada a grans i petits i que té com a música de fons els somriures del públic que ha estat entregat durant l'hora i quart d'espectacle. Els Excèntricos tenen una trajectòria de més de 20 anys i compten, entre els seus premis, amb el Nacional de Cultura de la Generalitat, que van obtenir el 2011, precisament amb aquest espectacle Rococó Bananes. Després de la seva actuació a Valldoreix, on resideixen, marxen al sud de França, on tenen prevista una actuació. Thank you.